Bon dia! Avui no tirem daus, però sortim a córrer igual perquè fem la cursa de Carnestoltes! Bien! Bien! Cursa de Carnestoltes. La Isabel està encantada perquè li encanta disfressar-se. Li havia comprat uns tirantets així com estos i no se'ls ha volut posar. La simpàtica! Bueno, pues tots anirem ensenyant com va el recorregut, a veure com me quedo detrás de tothom i ja està. Quilòmetre 2. Tarde. Quilòmetre 3. Quilòmetre 4, intuïm. Tenim dubtes, però crec que quilòmetre 4. Jo crec que un examen i també millor que Déu meu! Bueno, doncs ja ho tenim, això. Sensacions, com ha anat? Superbé. Sí? T'ho has passat bé? Superbé. M'ha encantat el carnaval, disfressar-me, tot. Super, no? Estàs encantada. Que guai. T'ha agradat fer-me de liebre a 2 km per hora? Això no. Bueno, doncs no res, que vagi molt bé. Avui un vídeo diferent. No sé si se't sentirà una merda, però bueno, és igual. Apa, que vagi molt bé. Adeu! No sé com ni per què s'aguanta, però bueno. 1, 2 i 3. Al revés. Rai. 2, 1, 2 i 3. Ja està.